que yo estaba en un sitio que así ya pasaba frío y eso, y todas las mantas que tengo son todas tan mojadas. A ver, entonces me enteré aquí por la Cruz Roja que aquí había un sitio donde dormir, que era gratis y tal, entonces cogí y me vine para acá corriendo. He recorrido a la Cruz Roja, que son los que me dijeron, ve allí que allí estabas calentito, entonces me vine para acá, si no, hubiera estado en la calle ahora. Y tal, yo la verdad que estoy muy bien. Dure lo que dure un mes o dure 2 meses, 15 días, un día, dos, tres, y por lo menos está uno calentito. Eso sí. Clar, per una banda tenim la referència del que va ser el pavelló de Palau, que vam estar en el període de confinament de l'estat d'alarma, que va haver-hi 80 places, i nosaltres al Pla de Fred eren 50 places quan estàvem a la UNED. Llavors hem fet previsió de que amb la situació que estem ara potser per als usuaris que ja coneixem a través de la SOPA, a través del centre d'acolliment, que és el recurs per atendre les persones sense llar, i de l'equip de carrer que treballa, més el contacte que tenim amb totes les entitats, que amb 60 places és el número per atendre la majoria de població que tenim amb coneixement i que contem que poden necessitar aquest servei. A més, tenim identificat una mica els principals símptomes sobre els quals hem d'estar pendents per identificar si hi hagués alguna sospita, i també hi ha un acord amb el CAP Güell per si hi ha alguna necessitat de passar una prova PCR, doncs des d'aquí directament podem derivar perquè se li faci aquesta prova. A partir d'aquí tenim aquesta zona d'aïllament i llavors ja hi ha la zona habilitada per dormir amb els espais aquests que permeten una mica més per dir-ho així, d'intimitat i de preservació del que podia ser, per exemple, el pavelló de Palau, on tothom estava en un mateix espai, i llavors un altre espai una mica on habilitarem tot el que és el ressupor i una mica l'esmorzar que els donem en el que és el Pla de Fred, i en previsió de que quan incorporem el servei de dutxes i àpats també puguem fer el menjador.